Estem al Vendrell, concretament al Teatre Àngel Guimerà. Teatre que es va acabar la rehabilitació cap al 2009, unes 400 i escaig butaques. El Vendrell ha tingut diversos prohoms de llarga trajectòria, tots dins aquest segle, el segle passat, de fet. Andreu Nin, Apel Espanosa, Pau Casals, conegut universalment, i el senyor Àngel Guimerà, dramaturg. Estem a la Pinta, mireu-vos-ho bé. Mireu amb el 360 graus aquest buit que tenim aquí sota, un buit existencial fins a arribar a baix de tot l'escenari. Ara bé, què hi havia abans aquí? Hi havia la seu de la lira vendrellenca i diuen que aquí s'hi van sentir durant molts i molts anys udols de llops. Sí, uns udols que sobretot es feien més evidents durant les nits de lluna plena. I un senyor que es deia Manelic, que era el que se n'encarregava amb la seva senyora, la Marta, de vigilar tot el que passava aquí, van donar veus al poble del perill que es corria. Diuen que el senyor Àngel Guimerà va parar l'orella i a partir del Manelic, del llop i de la Marta va generar una obra de teatre terra baixa. Esclar, heus ací doncs el perquè el nom del teatre, de perquè encara se senten llops si veniu en nits de lluna plena cap aquí al Vendrell i de perquè tenim aquests prohoms i aquests edificis i aquestes coses per venir a veure aquí al Vendrell. I esteu tots convidats.